Hola a tothom, soc la Roser d'Artitxoc i avui parlarem de la primavera. Visitarem a l'Anna, que és apicultora. Plantarem flors. Jugarem a un joc primaveral i anirem de passeig amb l'Aina. A mi m'agrada molt la primavera. Sabeu per què? Doncs perquè tinc un jardinet i a la primavera és quan està més bonic. Tinc una jardinera nova que vull omplir de flors. Així que avui hem anat al viver. Un viver és com una granja de plantetes. Planten les llavors i les fan créixer fins que són ben grans i ben guapes. Quines us agraden més? N'hi ha moltes per triar. A mi m'agrada aquesta. Aquesta també. I aquesta altra. Mireu que xules! Aquestes quedaran perfectes a la meva jardinera. Omplo la jardinera de terra i planto totes les flors que he comprat. I ara toca cuidar-les i regar-les ben sovint per a que estiguin així de boniques durant tota la primavera. M'encanta respirar aire pur del camp. I a mi m'agrada que em doni el solet a la cara. És que és molt bonic quan arriba la primavera. L'hivern ja s'ha acabat i ja fa molt bo per poder sortir a jugar a fora. Ei, Síndria, has vist quin munt de flors hi ha? Sí, són molt boniques. Hi ha moltes flors perquè arriba la primavera. Vas jugar a un joc molt divertit? Sí, quin joc és? És un joc de buscar colors. Has de trobar una flor de color... taronja. Mira, aquí. Que fàcil. Ara tu, una de color lila. Ahà, lila. A veure si trobes una flor de color rosa. Rosa? Que l'amor s'hi posa. Ha! Aquestes tulipes són de color rosa. A veure si trobes una flor de color groc. Groc, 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 és el vestit que porto. Mira quantes flors grogues he trobat. T'agrada aquest joc, Síndria? Sí, m'agrada molt. És molt divertit. Visca la primavera! Sí, visca! La primavera és una època de molta feina per la natura. Els arbres es desperten després de l'hivern i treuen flors que després es convertiran en fruits. Però sabeu qui són les que estan més enfeinades a la primavera? Les abelles. La feina de les abelles és anar de flor en flor recollint pol·len per fer mel. Tinc una amiga que la seva feina és fer-se càrrec de les abelles. Anem a conèixer més coses sobre aquest ofici? Hola, nens i nenes! Em dic Anna i sóc apicultora. La feina de l'Anna és cuidar les abelles i transportar-les d'un lloc a l'altre. Ella les protegeix, els hi posa casetes, mira que estiguin bé i a canvi les abelles li donen la mel que fan. Aquesta feina es diu apicultura. Després l'Anna posa la mel en pots i la ven al mercat. La mel és molt dolceta i fa la veu molt fina. Moltes gràcies, Anna. Fins aviat! Adéu! Aquest matí, d'amagat, ha arribat la primavera.
La duia penjada al bec, tot xisclant una oreneta. L'oreneta ha alçat el vol i amb un cop d'ala lleugera ha cegat un raig de sol i ha florit tota la terra. Sabeu què? Tinc una amigueta a qui també li agrada molt la primavera. L'altre dia va anar de passeig amb la seva família per gaudir de l'inici de la primavera. Hola, Aina! L'Aina i la seva família han aprofitat aquest dia tan bonic per anar a fer un tomet. A l'Aina li agrada caminar entre les herbes, recollir floretes i caragolines. Visca la primavera! Primavera! També observa els animals del riu i juga amb tot el que es troba pel camí. I abans de tornar cap a casa, l'Aina es queda a berenar al parc, perquè a la primavera ja no fa tan fred i el solet ja està molt bé. Gràcies, Aina! Fins aviat! Que bé m'ho he passat aprenent coses sobre la primavera amb tots vosaltres. A vosaltres també us ha agradat? Doncs si voleu estar sempre al corrent de totes les coses que fem, no us oblideu de seguir-nos a les xarxes i de subscriure-us al canal. Us espero a tots i totes al proper episodi d'Artitxoc. Fins aviat! Mua!